estem ja avui dos dies després i ja ens ha una dinàmica competitiva. Bueno, està bé, sí que ja van passar les nostres hores o el dia de dol i a partir de dilluns crec que ja, sobretot dins l'equip, sí que he notat molta gent tocada de l'afició, però bé, al final també ens han donat molt de suport, ens vam agrupar el dia següent per veure'ns, per parlar una mica amb la plantilla i ja no recordem pràcticament el que va passar el diumenge i només pensem en el partit de demà a Saragossa. Potser al final serà bo i tot. També és immediat el partit de Saragossa, poc temps per pensar perquè el cap se te'n vagi a altres coses i bé, ja dic, demà ja tenim un altre final. Crec que aquest equip durant tota la temporada s'ha demanat que s'ha guanyat, que teniu un crèdit, una confiança, que la gent cregui que ho pot fer i dins de la plantilla també pensava el mateix. No sé si és bo que siguin de casa el primer partit. Bueno, jo m'ho prenc que com una eliminatòria tenir la tornada a casa, això sí que és bo i és positiu. Esperem que el camp torni i pugui estar com va estar diumenge passat perquè serà important per nosaltres. Sembla que en els dos últims partits la pressió ha caigut amb l'equip. Creus que el play-off, tenint en compte la categoria i el nivell dels rivals, doncs us pot minvar aquesta pressió i que siguin els altres, més pel Saragossa en aquest cas? Jo els últims dos partits, potser sí que el de Mallorca vaig notar, i et parlo també personalment, aquesta por, aquesta pressió que tant es parla. El dia del Lugo crec que la primera part tenim ocasions molt clares, si n'aconseguim transformar un parell segurament s'hagués acabat, sí que la segona bé, potser ens acolem una mica més, però bé, pot ser també positiu això, que parlem de la pressió, ara ja vam tenir la glòria molt a prop, ara potser ja no tenim tant a perdre, ens deixarem anar una mica més encara si cap, i sí que competirem el Saragossa primer, i si tenim la sort de passar contra un dels dos altres rivals que sí que han estat fets des de bon principi de temporada per assolir l'ascens. Nosaltres no era el cas i esperem que això ens pugui afavorir. Bueno, al final és innegable que es va apostar tot per l'ascens directe en l'últim tram de temporada. Sí que el bloc ha jugat bastant el mateix, però crec que al final també creiem que podria arribar a les últimes jornades aquesta baixada física, vam aguantar-la i ara crec que farem l'últim esforç. Crec que el premi és massa gran per abaixar els braços i que les cames no tirin. Això segur que no tinc cap dubte que l'equip competirà igual que ho ha fet durant tota la temporada. Hi ha hagut de canviar ràpidament de xip perquè al play-off ningú el podia jugar. Sí, és evident, si tens l'ascens directe a tocar, com el vam tenir nosaltres durant moltes jornades, estan en llocs de ser directe, ja no ens ho plantejàvem, però és el que ens ha tocat. Sí que tothom t'ho diu, però és la realitat. Si a mitja temporada, ja no dic a principi, o quan ja estàvem en llocs de promoció, tots ho hauríem firmat, cada tercer, tenir les voltes a casa. Ha estat d'una manera cruel, com va ser diumenge, però ho hem d'acceptar i crec que ho afrontarem, aspiracions. Ja l'hem convidat encara de si està en un clic o quina sanció rep el club. No sé si n'esteu molt pendents i si creus que seria just. Bueno, encara no hi estem pendents, perquè avui ja viatgem cap a Saragossa. Sí que des d'aquí condemno totalment el que va passar, però crec que seria perjudicar molt a tot el club, a l'equip, perquè per una acció puntual crec que el Girona no té precedents, la seva afició ha estat sempre on ha anat exemplar i espero que no es tanqui perquè després sí que seria un problema afegit. Creus que tot el que va passar al Saragossa us pot donar mig per morts? Així el Girona és el millor rival que ens podia tocar actualment, més que no pas l'Esporting, hipotètic enfrontament. Així ho espero, que ens donin per morts, perquè al final la girarà en contra seva. Segur que tal i com va anar, ens prefereixen a nosaltres que no
que no l'esporting, però bé, hem demostrat la nostra solvència durant moltes jornades fora de casa, hem tret resultats històrics fora de casa i bé, crec que ens ho hem de prendre com un partit més dels molts que hem jugat, sí que és una eliminatòria de 180 minuts, però som... estem plenament confiats que traurem un bon resultat demà. Jo tinc una en castellà, per Saragossa. En castellà, com el Borrexis, qui creus que arriba millor, com és el vostre moment anímic? Bueno, ja l'he dit això antes, sí que el palo fue duro, però ja te digo, pasamos nuestras horas de bajón, de tristeza, pero a partir del día siguiente ya nos juntamos todos y hablamos que no había otra salida que seguir adelante, que todo el mundo hubiera firmado cuatro playoffs, quedar terceros, tener las vueltas en casa, y creo que el equipo llegará bien, confiando en sus posibilidades y con la intención de sacar un buen resultado mañana en Zaragoza. Gracias. Gracias. Horas de luto. Anaves a dir que tu juego. Jo que estic juego. Jo que fan altres, eh? Però ja... Ah, tu...